Avui ens disposem a revisar caixes New. Ens disposem a obrir la caixa. En principi no hi hauria d'haver-hi un inquilí aquesta època i així és. Com veiem, la temporada anterior ens han nidificat. Ara mirarem d'identificar si hi ha alguna ploma o alguna resta del niu que puguem saber quin ocell ha vingut. Mallaranga. I el que farem serà deixar la caixa ben neta per evitar possibles infeccions o transmissions de malaltia, sí? De cares a l'ocupació d'aquest any. Però un cop desinfectada el que farem serà tornar-la a tancar per penjar-la. Recordeu que al penjar-la l'heu de penjar suficient alçada com perquè els depredadors no se la puguin menjar i sempre és millor si la caixa està mirant cap a l'est, sud-est, sí? Per tema sol. Check!